Avui, dimecres, a l'estiu és nostre, el dedicarem en bona part a parlar de castells. A més, també sortirem al carrer a fer preguntes sobre Festa Major, tindrem la nostra secció de la Vertical i ho acabarem amb la música del Buhos. Comencem! El doctor i catedràtic de l'activitat física i l'esport, Jordi Porta, fa més de 50 anys que viu per a i de l'esport. Ara ja fa uns 8 anys els castellers de Vilafranca el van trucar per formar part d'algun dels projectes de l'àrea de rendiment i salut i a més també van impulsar un estudi dels castellers de tronc. Avui el tenim aquí amb nosaltres per analitzar precisament una de les coses de si els castells són esports, estan relacionats, quina és l'activitat física que s'hauria de fer. En tot plegat, parlem amb Jordi Porta. Bona tarda, Jordi. Bona tarda. Com estàs? Molt Gràcies per ser aquí al Figuerot, un lloc que coneixes bé, oi? Perfectament. Un lloc superagradable i super, vaja, impressionant, que quan venen la gent de fora, siguin castellers o no, queden impressionats. Sí, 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 tenim una sort de tenir això. Jordi, el primer que et voldria preguntar és si els castells són cultura, esport, tradició, una barreja, com ho veus tu? Bé, que són cultura, no hi ha dubte, i així ens ho va reconèixer la UNESCO el 2010, quan va declarar els castells patrimoni material de la humanitat, no? Però en el context actual, en què l'esport és també un fenomen sociocultural innegable, és evident que els castells s'han empeltat de l'esport. Volguem o no reconèixer, bueno, per la meva part està clar, però hi ha molts castellers, i jo els entenc, que es volen aïllar d'aquest fenomen de la paraula i esport i viuen en el seu món tradicional de sempre. Jo crec que tot això s'ha d'anar barrejant una mica ja, tal com, sense pretendre-ho, alguns castellers fan. M'explico. Molts castellers no saben encara que són esportistes d'alta competició, per una sola raó. Sempre volen guanyar. La competició. La competició. Oi? Ja estic parlant d'esport d'alta competició, sí. No d'esport recreatiu, que no és el cas dels castellers de Vilafranca, perquè insisteixo, ahir, demà i demà passat, i no diguem per Sant Fèlix, voldrem guanyar. Jordi, parlaves d'aquesta tradició, i ara se'm ve al cap, un dels temes que està sorgint, sobretot aquest estiu, no, amb aquestes calorades, és el canvi, no, de les diades que es fan els dissabtes i diumenge als migdies, pels dissabtes i diumenges a la tarda. Fa uns dies vam veure i viure una diada de la Bisbal llarga amb moltíssima calor i de moltíssimes altres. He posat l'exemple de la Bisbal, com podria haver posat unes altres. Com ho veus això, no? Perquè físicament suposo que també afecta. Bé, t'agraeixo la pregunta perquè és una preocupació que jo tinc des de fa molts dies, des de fa mesos, anys, que té a veure amb la tradició, no? La tradició és bona, si un poble no té tradició està mort, però les tradicions s'han d'actualitzar. I al respecte, i tornant a la pregunta concreta que m'has fet tu, hi ha una tradició que s'ha de canviar, i és el fer les diades, i excepcions hi ha, com Sant Fèlix, i potser d'altres, fer les diades a les 12 del matí a més de 30 graus. Avui en dia el canvi climàtic ha fet canviar moltes costums, molts programes de diversa índole, i els castells no poden ser una excepció. Com has esmentat la Bisbal, me'n recordo perfectament que eren un quart de quatre de la tarda i després de 3 hores el sol vol dir a més de 30 graus, es pretenien fer castells. I això és impossible, insisteixo, ens hem d'adaptar a les actuals circumstàncies socials i climàtiques. Jordi, parlava d'aquest estudi que veu realitzar fa un temps, on veu analitzar diferents membres del tronc. Quines conclusions en veu treure? Bueno, les conclusions són evidents en tant i en quant la selecció natural posa els castellers allà on han d'estar, no? I és evident que nosaltres simplement el que vam fer va ser quantificar com era el morfotip i les característiques antropomètriques d'uns i altres, no? Però també vam fer quelcom, que és el que va ser pioner, que va ser analitzar o estudiar la densitat òssia dels castellers. I això és molt important, i és quelcom que no se'n parla gaire, però és el primer que s'hauria de fer als castellers, especialment els que van als baixos o al nucli, perquè veritablement aquesta és una qualitat, la densitat òssia, que evidentment se suposa que, per selecció natural,
els castellers tenen, però bé faríem amb estudiar-la. Un casteller, parlem sempre de castellers de tronc, amb tot el respecte, òbviament, però estem fent, no?, aquest estudi era de castellers de tronc. Anava a dir, es fa o hi neix, no?, que diuen. És genètic, ens podem preparar, no? També han entrat moltes noves generacions, gent jove. Com ho veus tot plegat? Avui en dia està molt de moda l'epigenètica, que és una ciència que intenta relacionar els estímuls externs, és a dir, alimentació, esport, activitat física i l'herència genètica, no? I clar, aquesta és una ciència que interessa molt popularitzar les companyies farmacèutiques, els que venen productes alimentaris, els que venen aigua, els que venen de tot per ser més guapos, més forts, més valents. Intentaré fer un exemple una mica vehement, però jo crec molt concloent. Amb un ruc, amb un ase, per molt bé que l'entrenis, per molt bé que l'alimentis, per li donguis el que li donguis, serà un ruc més ràpid, però mai serà un pura sang. Però no deixarà de ser un ruc, no? Evidentment. Això vol dir que per molt que ens preparem, no, hi ha gent, suposo, que li ve de genètica. És evident que hi ha certes capacitats o qualitats que es poden modificar, mai canviar, modificar, però d'altres no. I això em recorda ara, perdó, no sé si m'escapo del programa o del guió, és que també jo estic molt content de veure com molta gent, perquè és una cosa, se'n parla molt, de la quantitat de joves que avui en dia s'han ajuntat a la nostra colla, no? Fa goig, no?, veure tants de joves, però precisament com que en tenim tants, ens hauríem d'espavilar a seleccionar-los, perquè, insisteixo, els talents, com hem concluït, com hem conclòs, no es fan, es troben i es s'optimitzen, però hauríem d'intentar seleccionar aquesta quantitat de gent jove que tenim. Ja per acabar, Jordi, els castells tenen límit? Creus que tenen límit? Perquè el cos, no?, el físic, suposo que sí. Home, en el context actual d'amateurisme que hi ha, fer castells de 10 és una proesa. És evident que si tot això es professionalitzés, que no crec que s'hagi de professionalitzar, hem d'intentar trobar un just termini mig entre cultura, tradició i esport, sí que es podria filant molt prim, seleccionant molt a la gent, la qual cosa no vol dir professionalitzar, però seleccionant molt és possible que tant... Jo potser sí, però tu segur veuràs castells d'11. Sí? Sí. Tu no, vols dir? M'agradaria creure-ho, però és difícil. Sí, de moment aquest límit dels castells d'11 els veurem, jo ho crec probable amb una bona selecció sense, insisteixo, arribar a una indesitjable professionalització. Perfecte, Jordi. Doncs moltíssimes gràcies per haver compartit amb nosaltres i ens hem endinsat una miqueta més en el món casteller, no?, més enllà de les imatges que tots coneixem. Gràcies, Jordi, per ser amb nosaltres. Bona tarda. Els castellers de Vilafranca tenen moltes cares conegudes, persones que estan en la línia més mediàtica i que aquí també hem anat portant cada setmana, però també tenen moltíssima altra gent que està, podríem dir, en una segona línia, que no és tan mediàtica, però que també, evidentment, és imprescindible per fer caminar la colla. Avui tenim amb nosaltres una d'aquestes moltíssimes persones, l'Antoni Santisteban. Bona tarda. Bona tarda. Escolta'm, Antoni, ara ho deia, no?, que hi ha moltíssima gent que ajudeu, no?, a fer créixer aquesta colla, els castellers de Vilafranca, no?, que potser no sou tan mediàtics, no?, però que també hi sou. Escolta'm, explica'ns una miqueta quan vas entrar a la colla, tu. Jo vaig entrar a la colla l'any 2007. Prèviament, el 2006, vaig començar a la universitat i vaig entrar als arreplegats de la zona universitària. I llavors, bueno, el típic que coneixes a gent, i jo soc d'aquí, de Vilafranca, des de sempre, i sempre m'havia agradat, però com que mai coneixia tampoc a ningú per entrar, doncs no havia acabat de fer aquest pas endavant. I mira, va ser el moment perfecte, em van enredar entre uns quants i... Sempre us enreden, eh? Sí, caiem una miqueta enredats. Totes les persones però que molt fàcil d'enredar, eh? Em sembla que això també és molt fàcil, eh? Sí. Molt bé, escolta'm, què vas començar a fer aquí a la colla? Bueno, jo com vaig entrar el 2007, doncs, bueno, com lo normal... El peu, no? És començar al peu. I sí, llavors l'any 2008 ja va començar de cap de colla el David i va comptar amb mi per l'equip de pinyes.
Allà als Arreplegats també estava l'equip de pinyes i això, i bueno, vaig estar 4 anys amb el David allà, doncs, muntant les pinyes amb el Vadell, Manel Ortiz, amb el Xavi Maiol, companyia. Explica'ns què fa un equip de pinyes, que a vegades això, no, us veiem, no, muntant a les imatges aquestes espectaculars. Exacte. A les diades, però explica'ns la feina que es fa. Una miqueta és posar ordre al caos, perquè tanta gent... Bueno, organitzem la base del castell, base, folre, manilles, i sobretot, doncs, bueno, a més del muntatge, evidentment, de decidir quines persones van en segons quines posicions, en funció de les mides del castell, en funció de les places on actuem, perquè, clar, cada plaça fa una pendent diferent, per tant, doncs, has de tenir-ho tot molt en compte. També, doncs, bueno, sobretot els últims anys, i s'ha vist amb el Pilar de Nou, no?, l'equip de pinyes que hi ha actualment, doncs han fet una feinada de por per... També gràcies a la feina de pinyes, a la feina del muntatge, que tot vagi molt ràpid, reduir tempos, que els baixos pateixin menys, que els castells vagin més ràpid i, per tant, puguem assolir fites tan grans com la del Pilar de Nou del passat de novembre. Perquè tot està perfectament programat, no? A vegades els turistes són unes coses que, almenys a les que jo conec, que més pregunten, no? Diuen, però tot això és un caos que la gent es va apinyant, i dius, no, ho teniu tot calculat. Després ja com vagin les coses, ja això és diferent, no? Sí, no, aviam, en principi sempre hi ha una base que està programada des de bon principi, no? Que després, evidentment, a plaça sempre hi poden haver canvis, perquè, pel que sigui, doncs, perquè fulanito ha fallat, s'ha hagut de fer un canvi, per alçada s'ha de fer... Bueno, tothom ho té bastant assumit, i si algú... Si a mi em ve algú i em diu, escolta'm, Toño, que no pots anar aquí, has d'anar a un altre lloc perquè és la necessitat. Cap problema. Al final, crec que també és el maco dels castells, no? Que tots som molt conscients de que tots treballem per un objectiu comú i que si hem de cedir una miqueta més o apartar d'una altra banda, doncs ho farem. I que tots són iguals importants, no? Correcte. No? Correcte. Des de la canalleta, correcte. Que evidentment mana, no? Però... Aquests són els que tenen l'última paraula, això sempre. Però sí, sí, això ho diem sempre, no? I els del peu sempre, doncs, com ho diem amb orgull, que sense peu no hi ha castell, tampoc. Per tant, és tan important com la persona que porta 40 anys a la colla, que potser ja no està tan endins, però és importantíssim, perquè també és molt, molt... Jo crec que és molt maco, no?, que tothom sàpiga d'on venim i entendre per què estem on som ara mateix, fins el que tu dius, fins la canalla que està a dalt de tot coronant els castells. Ens agrada molt preguntar-vos, a cada casteller que ve cada setmana, amb quins moments us quedeu. Sigui un castell, sigui una diada, em pots dir un castell i una diada, tan bons com dolents, eh? O sigui, ara mateix, no? Si tires enrere el que has viscut fins ara, sí, no? El que queda per viure, però fins ara, els castellers de Vilafranca, amb què et quedaries? Bueno, està clar que tant el Sant Fèlix com els concursos, no? Doncs són moments molt, molt, molt importants i on realment sents molt orgull de colla. Jo particularment hi ha una diada que me'n recordaré tota la vida, és que no me'n recordo si va ser l'any 2008 o 2009, jo juraria que devia ser el 2009, però bueno, parlo així de memòria, que també ja han fet tantes coses, al Catllà, que vam improvisar un 3 de 8 amb agulla, sense haver-lo assajat, es va improvisar un 3 de 8 amb agulla, perquè la vella, no me'n recordo quin castell va fer, però bueno, ens guanyaven la diada. Sí, això que sempre mires al del costat. Dir, clar, per guanyar aquí el que s'ha de fer és això. I sense haver-lo assajat, es va reunir un consell de savis, el David, que era el cap de cada moment, crisi. Amb el Melilla, bueno, van anar una sèrie de castellers importants allà a decidir, i vam fer el 3 amb agulla, 3 de 8 amb agulla, el Fèlix, quan es va quedar l'agulla sola, va girar el Pilar, bueno, va ser una miqueta, per tots va ser com una injecció d'adrenalina, i també bueno, va fer que poc després poguéssim fer el 3 de 9 amb agulla. Que ho pegéssiu un pis, exactament, no? Exactament, sí, sí. Molt bé, doncs, escolta, moltíssimes gràcies, no, per gràcies haver fet un resum, una fotografia superràpida. Ens quedem també amb aquesta diada, no?, que cadascú té moments diferents i això és molt xulo, no? Perquè recordeu coses absolutament diferents, com sí, aquesta diada del Callà de fa tants anys. Moltíssimes gràcies per haver gràcies estat aquí a l'Estiu és Nostre. Merci. Avui, 23 d'agost, quan queden poquíssims dies per la Festa Major, com no podia ser menys, la nostra companya Judit Jansà ha preguntat sobre aspectes festamajorencs, com ara si la gent sap com es diuen els capgrossos. Judit, endavant! Doncs sí, aprofitant que hi van començar els gojos i que la setmana que ve ja és Festa Major, avui el que fem és sortir al carrer per preguntar precisament sobre la més típica. Primera pregunta, sabeu o sabríeu dir-me com es diuen els capgrossos? Sí, l'Humbert, el Canyamàs, la Roseta i la Zingarela. Zingarela, Roseta, Humbert... I l'altre no me'n recordo, eh? Zingarela, Humbert... Roseta i Canyamàs. Molt bé! Quantes cotonines hi ha, vos sabeu? Set? Nou? Diria que 6 i la capitana. Una mica més. 8. 8 i la capitana. Molt bé.
2, 3, 4, 5, 6, 7. O 9. O 9. Molt bé. Quin dia comencen els gojos, ho sabeu? El 20. 23 d'agost. 22 d'agost. Molt bé. A quina hora es fa la tronada el dia 29? A les 12. Molt bé. A les 10? 11? A les 12. A les 12. Vale. Quin és el vostre ball preferit i per què? Els figataires, perquè l'havia ballat. Molt bé. Els capgrossos, perquè m'agrada. Jo el ball pla, perquè sempre m'ha agradat des de petita. Els cerculets, perquè sempre, no sé, no sé. Els bastons, perquè ballo bastons i sempre m'han agradat. Els figataires, perquè havia ballat figataires fa molts anys. I l'última, saps on es fa normalment el pregó? El pregó, els últims anys es fa a Santa Maria, allà a la plaça. Sí, a la plaça de Santa Maria. Aquí Santa Maria, davant de Santa Maria. La plaça Jaume I. Doncs després de preguntar sobre temàtica de Festa Major, nosaltres ens acomiadem des del lloc on hi haurà la tronada el dia 29, com ben dit, a les 12, i us desitgem bona Festa Major i tornem la temporada que ve amb més preguntes al carrer. Que vagi bé! Aquesta setmana, que és l'última de l'estiu, és nostra. Des de la Vertical ens expliquen com es preparen per fer aquells meravellosos espectacles i festivals de final de curs. Alba Esteve, endavant. I en aquesta darrera setmana i darrera secció també de l'estiu és nostre, que avui tornem a fer teles acrobàtiques, ens hem colat a un assaig general de l'Escola d'Aeris de la Vertical, de l'Estiu Vertical, i perquè l'Anna Pasqual ens explica una mica què és el que estan fent al nostre darrere ara i com es prepara un espectacle. Sí, doncs mira, Alba, és una mica el conjunt de tot el que hem anat dient cada dia, cada secció, i al preparar un espectacle s'ha de crear una sèrie a les teles, que és un conjunt de tot el que t'he anat explicant, no? Una mica de figures, una mica de caigudes, una mica de baixades, de pujades, on treballem la força, és una mica tot, no? Però és que a més li posem una música, una temàtica, que aquesta setmana és la Xina, i hem volgut doncs treballar amb aquesta música més xinesa i moviments doncs diferents d'aquí, no? I és molt bonic perquè les nenes es motiven i els hi agrada, no? Desenvolupar una temàtica a la tela i donar-li aquesta part més de teatre a les teles, més escenogràfica. I a part de fer aquesta part més escenogràfica i de més de teatre a les teles i a més doncs, enllaçar totes aquestes figures, baixades, pujades, caigudes, a dalt de les teles també veiem que hi ha una part de creació seva mateixa, no?, que fan aquí al centre de Cal Figuerot i que el que fan és una mica de dansa, figures... No? Correcte, a més li sumem una part molt creativa que de fet surt d'elles mateixes, elles són les creadores del seu contingut que després mostren cada divendres davant dels pares i mares i elles s'inventen doncs, aquestes coreografies ambientades cada setmana amb el seu eix d'animació, amb la seva temàtica i combinen aquesta dansa amb les teles. Perfecte, doncs amb aquesta combinació entre dansa, teles, creativitat i pròpia imaginació seva, perquè recordem que són elles mateixes qui s'ho acaben d'adaptar i també m'imagino que aquestes sèries que es fan a dalt de les teles s'adapta, no?, també a cada nena o a cada nen, a cada necessitat. Correcte, cada infant té un nivell i una experiència als aeris i a partir d'aquí nosaltres fem grupets i les ajuntem per ritmes semblants i que se sentin elles còmodes i això. I el més important, crec jo, de tota aquesta creació artística és el treball en equip que fan entre elles i la posada doncs, dels valors en escena, com poden ser doncs, la creativitat, el treball en equip, la cooperació, les ajudes entre elles... I al final doncs, és un treball molt bonic i molt gratificant. I qui són també les protagonistes són elles mateixes i voldríem que ens expliquéssiu què és el que feu vosaltres a l'espectacle. Jo faig una caiguda que és la caiguda de planxa. I és molt difícil? Bueno, una miqueta. Una miqueta, eh? I per qui?
Doncs jo faig una figura que és el titella. I què és el que us agrada més de poder fer espectacles i que us puguin venir a veure la família? Teles. Fer les teles. Jo també teles. Perfecte, doncs moltíssimes gràcies, noies. Agafant totes les idees i agafant una mica i per finalitzar aquesta darrera secció de l'estiu és nostre, si et sembla, què et sembla si tu i jo anem a les teles? Vinga, i fem alguna cosa. Doncs ja ho veieu, això és tot el que hem après des d'aquí, des de l'Escola d'Aeris La Vertical, avui des de Cal Figuerot, per l'estiu és nostre. Després d'un programa de dimecres tant casteller i també festa majorenc, ens acomiadem i ho fem amb la música de Buhos. Tornem demà. Quina liada, serà perquè t'estimo. De matinada, noto que et necessito. Si et veig somriure, saps que de com m'animo. Si em sento tan bé, serà perquè t'estimo. Jo canto el ritme que excita l'algoritme. És primavera, serà perquè t'estimo. Si agafa ritme, tot el que avui et rimo. Si et canto un himne, serà perquè t'estimo. Pista s'excita perquè necessita que ara estiguis amb mi. Serà perquè t'estimo. Tota la pista s'excita perquè necessita que ara estiguis amb mi. Perquè necessita que ara estiguis amb mi. Quina liada, serà perquè t'estimo. De matinada, noto que et necessito. Si et veig somriure, saps que de com m'animo. Si em sento tan bé, serà perquè t'estimo. Jo canto el ritme que excita l'algoritme. És primavera, serà perquè t'estimo. Si agafa ritme, tot el que avui et rimo. Si et canto un himne, serà perquè t'estimo. Vol amb mi tota la nit, el món ara ens espera. Vol amb mi tota la nit sencera. Vol amb mi tota la nit, tota la pista s'excita perquè necessita que ara estiguis amb mi. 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 Serà perquè t'estimo. Perquè necessita que ara estiguis amb mi. Tota la pista s'excita perquè necessita que ara estiguis amb mi.